que de petita sempre deia que volia analitzar la llet de les vaques, allò, la qualitat, i això perquè sabia que la llet s'analitzava. Dic la granja no, perquè és cosa d'homes, i l'altre sí. Al final, la vocació de la Cristina ha estat assumir la feina d'homes. Diu que li va costar convèncer el seu pare que volia dedicar-se a la granja amb ell. Va deixar la carrera de Biologia i la va canviar per la d'Enginyeria Agrària. Està fent tercer curs i diu que tot el que està aprenent li servirà per millorar i continuar l'explotació familiar. A Can Clavell tenen 200 caps de bestiar, la meitat dels quals són per fer llet i la resta d'engreix per fer-ne carn. Venen la llet a la marca Danone uns 2.000 litres diaris i la carn a diferents escorxadors catalans. La Cristina s'encarrega de la comptabilitat de l'empresa. Té només 25 anys i sap perfectament quin és el problema del sector primari a Catalunya. Per mi ja ve d'arrel de l'any 86, quan vam entrar a la Unió Europea. Semblava que això havia de ser la panacea. I realment no ho ha estat, perquè hem començat amb el segle viciós de les subvencions i que el pagès viu de les subvencions, s'ha de fiar d'això. Si no haguéssim entrat amb les subvencions, la gent sabria què val cada cosa i ho apreciaria. I ara, clar, qualsevol li dius que un bistec et costa 6 euros. La solució, no sé quina és. Jo confio que s'ha de reeducar la població amb el valor de cada cosa. Oi que un secretari sap que la seva feina val tant? Perquè d'això, doncs, coi, la llet val tant. Per què? Doncs perquè al principi té aquest preu. Jo crec que s'ha de reeducar la població. Aquí s'apunta quan neix i aquí quan marxa. Hi ha el número de guia, o si no, si és mort, s'apunta aquí una M, i quan és mort, aquí se l'han dut. Fa un any va agafar encara més responsabilitat en aquest món. Va ser escollida presidenta de l'Associació Femenina del Medi Rural de Catalunya, prenent el relleu de Rosa Pruna, actual presidenta de SAGE. Va ser, gràcies a ella, qui em van tornar a enganxar en tot el món de l'agricultura i la ramaderia. Aleshores vaig veure tota la feina de despatx, o sigui, coneixia la feina de camp, però desconeixia la de despatx. I clar, i en aquell moment vaig pensar, hòstia, com pot ser que hi hagi tanta feina de despatx però si també hi ha tanta feina de camp. Aleshores vaig dir, hosti, això no pot ser, haig de fer-hi alguna cosa. El sector, un cop l'he agafat jo, es veu molt millor que quan ho va enganxar la Rosa Pruna l'any 86, però tot i així encara hi ha dones, doncs, que encara queden a l'ombra de l'home. No és que n'hi hagin gaires, però bueno, hi ha moltes dones que es volen innovar i d'això, doncs nosaltres les ajudem a fer tot això i a més la recolzem. Sí, sí, endavant. I bueno, ara tenim junta amb Assaig a la web de Quilòmetre Zero, que hi tenim més d'una associada que s'hi ha animat. I bueno, doncs això, vulguis que no, és un orgull. Llavors intentem fer projectes, jornades, sortides culturals amb elles. Una de les últimes reclamacions que ha fet com a entitat és criticar l'assignació de beques universitàries als joves agricultors. Sense les beques és bastant complicat, perquè quan tens la propietat de la granja, tens alguna cosa de patrimoni, et diuen que sobrepasses les rendes. I dius, bueno, si tu ho dius, dic, per un altre cantó ets demanar subvencions perquè no m'arriben els diners, però bueno, queda així. El repte de l'associació és que en un futur hi hagi més dones al capdavant de les explotacions. Perquè hi ha una revolució femenina ara. Puc fer la mateixa feina que un home i la puc assumir. Per tant, hi ha moltes explotacions que venen per part de la dona. I fins ara, doncs, venien per part de la dona, però agafava el relleu l'home. Doncs jo crec que a partir d'ara aquestes coses ja van canviant i seguiran canviant. Ja estan molt bé molts estudis, però si no tens manya, no tens pràctica, ja pots tenir els estudis que vulguis, que no tiraràs mai endavant una empresa. I hi ha dones amb molta valentia per fer-ho, això. I d'altra banda, el seu repte personal és fer investigació i que el seu laboratori sigui la seva granja. Miraria, doncs, de fer noves dietes, poder més econòmiques i que no em baixessin la rendibilitat i millorar qualitat amb coses que es puguin fer. I probablement una de les primeres coses que faria seria reduir caps de bestiar i que no haver de dependre tant de producte importat i mirar de sobrepassar amb les terres que ja tinc. Tots podem treballar i què més agrair que treballar del que t'agrada. És que és bàsicament això. I a més, jo a última hora m'he adonat que si sóc la persona que sóc és gràcies a això, no és gràcies a res més. Per tant, i a més, és que estic aquí gràcies... És que és tot gràcies a aquí. A més, he vist tot l'esforç que hi han posat els besavis, els avis, el meu pare... Clar, i, hòstia, com ho podem deixar perdre, això? Sí que ens costarà, perquè està molt fotut el sector,
però guaita, amb idees, esforç i ganes, jo crec que ens podem arribar a sortir.